L'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Roses s'ha vist obligada a suspendre la composició floral i exposició de roses que cada any es fa a l'edifici de la SUF dins la Fira de la Rosa, ja que s'ha hagut de deixar de cert el concurs que es va fer per adjudicar el seu muntatge. Sí, problemes molt greus que ens fan estar tristos i tindre a dir aquesta notícia, però per desgràcia, per un tema burocràtic al final, perquè és un tema de papers, l'Associació d'Amics de Sant Feliu, que eren qui sempre cada any realitzaven la composició floral que venim fent des que ja aquest seria el segon any que faríem a la SUF i que abans fèiem en el teatre i abans hem fet a la carpa que hi havia a mig de la Rambla, aquest any per desgràcia no es podrà fer. Sempre són els únics que es presenten en el concurs, no hi ha altres entitats o altres empreses que s'hagin presentat mai, i bé, sempre ho venien fent un veig i a part que sempre ho feien molt bé. Per desgràcia, com dic, per un tema burocràtic, per un tema de papers, no podran realitzar-ho, no han pogut presentar la documentació que se'ls requeria a temps per poder formalitzar el contracte i el contracte s'ha hagut de deixar desert. Per tant, amb molta tristesa i preocupats, perquè al final sabem que és quelcom que la gent esperava cada any, aquesta composició floral, aquest any no podrà ser-hi. Estem mirant altres què podem fer, no? Però evidentment el que puguem fer per compensar no arribarà mai a l'alçada del que es venia fent i serà quelcom perquè no dir que no fem res, poder fer alguna coseta, però en cap cas serà compensatori del que la gent havia vist sempre i del que la gent esperaria també aquest any veure. Davant la impossibilitat d'adjudicar el servei, la mostra floral quedarà, per tant, anul·lada. La resta de mostres i activitats programades entre el 8 i l'11 de juny, a la Fira de la Rosa 2023, espectacles i animacions, mostres florals a la plaça de l'Església i al Mercat Municipal, catifes de flors de Corpus, tasters gastronòmics, còctels i concurs gastronòmics es mantenen sense alteració. Sí, bé, a dia d'avui podem confirmar que tota la resta que ja vam anunciar com vam presentar la fira, continuant en marxa, els tastets, les animacions al carrer, els tallers infantils, tot el que es ve fent cada any a la Rambla, al carrer i bé, a les catifes de Corpus també es faran, això es farà com estava previst.